Estem a unes hores abans del partit i aquí estem tres dels components importants del SomGarrigues. Els més importants. Aquí teniu a la massatgista. Massatgista que té la missió de... Té la missió de no de curar-nos a nosaltres, sinó d'acabar de matxacar el riol. Molt bé. Tens clar, no? Sí, ho trobo perfecte. Ara et torno a dir. Sí, ho dic. Molt bé. Anem a Cristina. Que la Cristina serà una dels caps de les líders i a més s'han encarregat que tota la compra del sopar i que tot el tema aquest de culinari estigui a punt. Per tant, un aplaudiment per la Cristina. Molt bé. I aquí tenim la Copa dels Campions. La Copa dels Campions que simbolitza un tronc de l'olivera. I aquesta Copa de Campions, que encara l'estem muntant, però que veieu que xula que és que també la fa la Cristina, aquesta Copa de Campions està molt fat, la Cristina. Està molt fat. Serà per nosaltres. El SomGarrigues. Serà pel SomGarrigues, perquè serem els campions! Vale, ja està. A mort o menys? Qui ha tornat? Vols tornar abans de tallar colls a tots? Hem d'anar a matar! Durant anys van ser mercenaris els catalans i tornarem a ser. Els matarem a tots i guanyarem. Matar! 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 La bota amb altres dos. La mare, la mare! Ja t'ha atacat, ja t'ha atacat! Com t'ha atacat? El fi roda sempre igual! Hòstia, t'ha atacat!